Molt bé, doncs bon dia. Ja estem aquí, hem arribat al final, ja sabem qui són els guanyadors d'aquest curs. La Neus Catllà en Paux, en segon lloc el David Castejón en Pecat no tan original i en tercer lloc la Maria Benéndez amb Complicitats. També tenim premis pels relataires constants i que en aquest cas serien la Pilar Campmany, coneguda com a Brins a la pàgina, i Lluís Cervé, conegut com a Deomises. Tots dos han tingut 2 relats finalistes en el concurs, amb la qual ells són els més constants i els que tenen aquest premi, diguem-ne, d'honor en la seva constància. I ara ens tocaria entrar al tema del concurs de l'any que ve, el número 11. Aquest concurs l'any que ve tractarà de gèneres narratius. De gèneres narratius n'hi ha molts, però n'hem hagut de triar 7, que són els que potser ens donaran més jocs a l'hora de fer un relat. I començarem. El concurs va de l'1 de novembre, així que el dia 1 de novembre ja es podrà participar, fins al 20 de maig de l'any que ve. Doncs serà novembre, fantasia. Desembre, terror. Gener, aventures. Febrer, negre. Març, eròtica. Abril, ciència-ficció. I maig, històrica. A mesura que vagin passant els mesos, anirem posant en el Facebook i en el Twitter petits comentaris per enfocar una miqueta millor que la gent no es confongui, com passen altres vegades, no confonguin fantasia amb ciència-ficció, per exemple. Fantasia és la J.K. Rowling i ciència-ficció seria l'Asimov, però tampoc cal ser tan perfectes. O si en trobem algun que ho faci millor, doncs fantàstic, perquè serà el que guanyi el concurs. Així que ho deixem aquí i tanquem aquesta petita festa literària d'avui i us espero veure cada mes participant en el 11è concurs Arc de microrelats a la ràdio Gèneres narratius. Fins aviat, moltes gràcies i bon dia a tothom.